passat? Hem de marxar immediatament! Les bombes estan aquí al costat! Vale, deixa'm 2 minuts. Acabo de fer un descobriment. No hi ha temps per descobriments! Afanya't, collons! No ens queda gaire temps! Amaga't sota la taula. ¡En nombre de España! Vés-te'n! ¡En la puerta de Tu! No, vine Álvar, vine amb mi! No, vés-te'n! No, vés-te'n! ¡Abrid la puerta ahora mismo! ¡Hombre del caudillo! Són paraules aquí, no? Sí. Anava darrere teu. N'agafo una. No. N'agafo una. Va, anem. Dos. Dos. Pesada que ets. Vinga, va. Una. I una part. Una, dos. Deixa'm anar. Que és Antoni? Sí que és Antoni. Que ets en francès? En francès. Sí, vinga, vés-hi. Jo ara aniré. Vés-hi. Sabeu que la Miranda està sortint amb el Joan? No pega, lletxíssima. Per què et creus? És aquestes noves amigues que ha fet. Són una mala influència. I tant. És la meva vida, què més us dona? Però repercuteixen les nostres, saps? Mira, deixa'm en pau. Estic bé, no he canviat. Què fas? Ei, que no vull. En sèrio, que no vull. Alós, deixa de fer el ridícul. De vegades m'arruïnyo la família vostra. Mira, Raquel, estàs insuportable. Vinga, va, seu. Avorrit. Aquesta és la meva pulsera? Sí. I què? Ei, no et deixis, que tu sempre m'agafes la roba. Aquesta pulsera és molt sentimental per mi. De què? És la pulsera de quieta. La meva m'ha dit que molt apreci. I això també. I per això et preocupes? Mira, deixa'm. La tita va desaparèixer. Ningú la reclamarà. Sí, o sigui, passa que alguna mama ha quedat ja destrossada. Però què vols que li passi? Un braçalet. Vols que li passi un braçalet? Torna-me-la. Però... Ei, va, Noies, sisplau, algú posa la música dels tovallons a la passo, tu. Cris, No. Cristina, per favor. Vale. Gràcies. Tieta Cristina, estàs aquí? Això no funciona. Tingues paciència, és la primera vegada. Un altre cop. Tieta Cristina, estàs aquí? Estem amb vosaltres, no? No. Que no? Vale, està funcionant. Ho faig? Jo això no ho faig. Fes-ho per la tieta. Mira, ho sento per la tieta, estiguis on estiguis, ho sento molt, però jo això no ho faig. Agnès, sisplau, escolta. Necessitem acabar-ho i necessitem la teva ajuda. Ja van 2 desapareguts a la família i jo vull saber per què. Sisplau. N O P U C. No puc. Almenys dona'ns alguna pista. És una foto. Sembla antiga. No l'havia vist mai. El vas a dir? Hi ha una carta. No estem sols. Això semblen unes coordenades. Anem? Esclar, com a les pel·lis de terror. Veus una porta? Anem, va, per què no? Vinga, va.